El Consell de les Dones d'Horta-Guinardó ha celebrat un acte en el Dia Internacional contra la Violència Masclista. S'ha fet un homenatge a les més de 40 víctimes de la violència masclista a l'estat espanyol en el que portem d'any, davant l'escultura El malson de la Ventafocs a la Biblioteca d'Horta. S'ha llegit un manifest de la Plataforma Unitària contra la Violència de Gènere i s'ha fet una ofrena floral amb clavells en memòria de les dones assassinades. Hi ha participat la regidora del districte, Mercedes Vidal. Tenim moltíssimes víctimes, no només dones assassinades, sinó també dones que són maltractades, dones que pateixen violència masclista als entorns econòmic, a la feina, pel carrer, perquè tenen por, perquè pateixen assetjaments. L'acte ha finalitzat amb les dones tallant els fils de la instal·lació Fils de vida de Marisa Ordóñez, una forma simbòlica d'alliberar la figura femenina.